Els documents han estat estudiats i editats pel professor Jesús Alturo, catedràtic de Paleografia, Codicologia i Diplomàtica del Departament de Ciències de l'Antiguitat i de l'Edat Mitjana de la Universitat Autònoma de Barcelona. I també és membre del Comitè Internacional de Paleografia Llatina, màxim organisme internacional dels estudiosos de paleografia i codicologia llatina. Els documents són no solament considerables per la seva quantitat, sinó sobretot per la varietat tipològica, perquè en trobem ja de tota mena, des de les típiques compravendes de propietats als testaments, però també actes de dotació i consagració d'esglésies, fins i tot judicis, permutes i un ample aspecte tipològic que fa que la documentació encara sigui més rica pel seu contingut. I els judicis tenen l'interès que abans de dictar la sentència, els escrivans feien un petit resum dels antecedents que havien portat, per exemple, al plet. I aleshores ens podem assabentar, per exemple, fins i tot d'actes de violència. Tots els textos són escrits en llatí medieval, però el llatí medieval és un llatí artificiós, i és un llatí que ja no s'aprenia a l'àmbit familiar, sinó que s'aprenia a l'escola. A l'àmbit familiar, òbviament, ja feia força segles que es parlava en el nostre territori el català o el protocatalà, si es vol ser més precís. I en la mesura que aquest llatí medieval és sempre una traducció escolar del que es pensava en català, hi ha moltes paraules que comencen a introduir-se ja en la redacció dels textos en llatí, unes vegades perquè es desconeixia quin era el terme exacte de la forma llatina, altres vegades perquè es buscava la major comprensió. Les Cartae Latinae Antiquiores Cataloniae inclouen dos documents originals inèdits del segle IX, procedents del monestir de Gerri de la Sal. Els dos pergamins es van recuperar en una casa particular de Senterada, al Pallars Jussà. La riquesa documental és molt gran en els arxius eclesiàstics, sobretot, i també en els públics, però fins i tot es troben documents encara en les cases particulars, particularment en les masies. És molt habitual, per exemple, a la zona del Vallès, de trobar documentació, sobretot a partir del segle XIV, però també del segle XII. I a la zona gironina se'n troben normalment de més antics, fins i tot del segle X. Ara bé, del segle IX i originals, avui per avui és el primer cas del qual tenim coneixença a Catalunya.